Gràcies de segona. I vaig a contar-vos una història real. Un dia va vindre a la quadra del meu cosí una aigua i la seva poteta. Del viatge, sa mare va passar malalta. Donava l'aigua per pescar d'ella. L'aigua que feia riure tenia molts grans dels xiquets i dels altres cavalls, però estava com la mare de la poteta. La cuidava molt i li detinava si veia perill. En la quadra, la poteta tenia molts amics, gallines, gossos, gats i altres cavalls, però no volia menjar ni beure, sempre estava feliç. Com no volia menjar, se li va caure una dent, perquè estava molt difícil. Reina li va designar que per fer-se major havia menjar palla, garrofes, ordi i peix. La poteta ho va entendre i va començar a menjar, saltar